tots els capítols de Taula Blanc. Recordeu que per demà hi ha tots els exercicis en arrels quadrades sobre la l'última vegada que portes aquestes notes. Ja podem anar pagant les classes de repàs nosaltres. Però la mateixa tonteria. Si no t'esforces més, no arribaràs enlloc. Que portes aquestes notes. Que portes aquestes notes. No arribaràs enlloc. Ja podem anar pagant les classes de repàs nosaltres. Fins ara, ens llegies cada dia online a adolescents.cat. A partir del 19 de febrer serem una realitat a la teva llibreria. Adolescents.cat, el manual. Ens encantarà que ens puguis tocar.